temporada meravellosa, amb molta neu, moltes caigudes de neu al principi de la temporada. Una puríssima, estupenda Quebec. Va començar molt fort i una setmana de rei realment rècord, que mai havíem fet tanta gent, i també un domini obert tant al 100%. Realment una temporada que ens està anant molt bé i estem molt contents, els clients també. M'ha dit un ocellet, Maud, que està ple de matrícules catalanes, sí, Font Romeu, i les neus catalanes. Les neus catalanes i Font Romeu tenim molt d'èxit aquest any amb els clients catalans i, bueno, i nosaltres encantats de rebre'ls aquí. Doncs si tot va bé, veig que teniu moltíssima neu, hi ha molta més neu aquí que altres llocs del Pirineu. Escolta, hi ha algun secret? O és la confluència de bon karma aquest any? És bon karma, però també és molt bona preparació de l'innivament al principi de la temporada. Aquí a Font Romeu tenim més de 500 innivadors. I la temporada la comencem molt d'hora. Cap allà ja el 20 de novembre fiquem els innivadors, que això ens permet tenir la seguretat per tota la temporada. I aquestes dues caigudes de neu han sigut fenomenal i ens va perfectament.